Els golfistes, des de casa, us volia demostrar com podem fer un correcte arc de swing de golf. Amb això necessitarem un sofà. Posarem els genolls a l'alçada del sofà. Col·locarem la posició d'estants i intentarem no tocar el sofà, tant al pujar com al baixar. Sí? D'aquesta forma farem un arc de swing perfecte, és a dir, que el pal pujarà per un lloc i baixarà pel mateix, en forma d'el·lipse, d'acord? Per què dic tot això? Perquè trobo que molts jugadors els hi roten les mans al pujar. Aleshores, si roten les mans al pujar, el pal vindrà massa de dins, i si ve de dins, està obligat a després de venir més per fora. Aleshores, aquí es tracta que el pal mantingui l'arc del swing al pujar i al baixar, que pugui passar pel mateix lloc. Si posem aquí el sofà, notarem, podrem practicar aquesta arrencada tan bona, que el cap del pal tapi les mans. Seguirem girant i en el baixar veureu que el pal passa per la mateixa alçada, pel mateix arc de swing, pel mateix pla. Proveu això, us servirà d'ajuda. Vinga, que vagi molt bé, adeu.